Soc membre del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, el Procicat. Molt bé, jo vinc aquí a explicar-vos unes cosetes, referides a les mesures recomanades pel govern que heu de tenir en compte aquesta nit de Cap d'Any. Molt bé. Primer de tot, important, quan quedeu a casa vostra, si quedeu a casa d'algú, doncs només podeu ser 6 persones com a molt. Com a molt. 5 persones. És important això, Vale. I aquestes 6 persones, només poden ser, de com a molt, 2 bombolles diferents. Queda clar? Què són bombolles? Si em pregunteu a mi, que jo us respongui a vosaltres, què són bombolles? No tinc ni puta idea. Busqueu a Google. Molt bé, és important que dins d'aquest confinament de quedar en el cas d'algú sigui de la mateixa comarca, d'acord? Només pot ser de la mateixa comarca. Si sou de Barcelona, doncs us quedeu a Tarragona. Si sou de Tarragona, us quedeu a Girona. I si sou de Lleida, mala sort. Mala sort, sou de Lleida, una putada, però és així. Sou de Lleida i us quedeu a Lleida. D'acord? Això és important, vale? Clar, em direu, i per què no puc sortir de Barcelona i anar a casa del meu tiet que viu sense Sadurní de la costa? No podeu, jo no fent les lleis, perdó. Jo no fent les lleis, saps? Per tant, però bueno, és així, les coses són així, vale? Molt important. Hi ha un toque de queda. Això és important. Què és el toque de queda? El toque de queda és una hora màxima que podeu estar pels puestos forats. Si heu anat a sopar a casa d'algun col·lega, o algun familiar, o de qui us surti dels pèndings, doncs abans de la una, o com a molta, a la una, heu d'estar a casa vostra. I és així. Per què? Perquè si no, apareixeran els Mossos, i us serà portat a trompeta, pop-pop, a l'olet. Aleshores, aneu amb compte. Vale? Molt important tot això que us he explicat, vale? Sí? La mascareta. Important. No us la poseu. No val la pena, la mascareta. Si aneu amb això, amb aquesta mini mascareta, solucionat. No us contagiareu del virus. No us contagiareu del virus, d'acord? Molt important això. D'acord? Per acabar, us faré un resum. A veure, si quedeu, millor dintre que fora, vale? Molt important també, si sou moltes persones a casa, millor. Si aquestes persones són propenses a tenir el bitxo, el virus, millor també. Que sigueu molta gent de molts puestos, molta gent, és molt important que sigueu molta gent, vale? I res, jo crec que ha quedat bastant clar, no? Marina. Ai. Jo crec que ha quedat bastant clar, sí o no? Sí? Bueno, doncs ens veiem, que passeu unes festes estupendes, vale? Adiós.